A mi m'havien demanat que vos explicara la Via Bàltica. Jo vaig viure com a periodista el procés d'independència dels països bàltics i volíem que vos explicara un poc el significat i el que va passar en la Via Bàltica com a precedent d'això que anem a fer. Però deixeu-me que digui dues coses primer. Una, jo estic profundament impressionat per la capacitat organitzativa de la gent. Això de la Via Catalana era molt difícil d'organitzar, no és traure la gent al carrer, és posar tot el món en el seu lloc, és repartir-lo, és que uns tenen un gomet roig i els altres el gomet verd i els altres el no sé què, uns la pancarta, uns que fan els mapes, uns que fan un programa informàtic perquè t'apuntes, uns que no sé què. Això que estem fent és dificilíssim. I estic impressionat de lo bé que ho estem fent. I crec que és un molt bon senyal de lo bé que podem fer que siga la nostra república. I en segon lloc, ja ho han dit en la pancarta els amics de Sant Montjuïc per la Independència, de Salses a Guardamar i de Fraga Maó, sapigueu que a Vinaròs també estarem allargant la cadena fora del territori del Principat i que a la Catalunya Nord també ho farem. Concretament a Vinaròs és previst que Germà Bel faci l'últim relleu en el territori del Principat i que els pares de Guillem Agulló facin el primer relleu en el territori del País Valencià. Bueno, i ara faré el que m'han dit que faci, que jo som molt obedient. Això de la Via Bàltica. Mireu, jo vaig arribar a Estònia per primera vegada l'any 88. No hi havia cap independentista, ningú. Jo no vaig trobar-ne cap, sabia que n'hi havia un, no vaig poder parlar amb ell fins molts anys després, però no n'hi havia cap. L'any 89 va començar el moviment independentista a Estònia, que va desembocar l'any 91 en la independència. I una peça clau, importantíssima, va ser la Via Bàltica. Els qui heu estat a Estònia, la Núria m'acaba de dir que acaba de tornar, sabeu que a dalt de la ciutat antiga de Tallinn, a la part de quan Tallinn encara era danesa, n'hi ha una torre xicoteta, rodona, que és la torre de Pig Hermann. Els estonians sempre han dit que la bandera... Estònia és un país que ha canviat de mans moltes vegades. I els estonians sempre han dit que la bandera que oneja dalt de la torre és la bandera de qui mana a Estònia. El matí que va començar la Via Bàltica començava exactament al peu de la torre. Era previst que baixaria per l'esquerra per agafar la carretera cap a Riga, però allà mateix van improvisar i van decidir que no, que tiraria per la dreta per passar per davant de l'edifici que avui és el Parlament Lliure de la República d'Estònia, que en aquell moment era el Soviet Suprem. Aleshores, els organitzadors estonians van decidir que s'agafaven les mans i que es giraven d'esquena quan passaven per davant del Soviet, i allò va ser l'inici d'una cadena que va durar 600 quilòmetres i que va arribar fins a la capital de Lituània, fins a Vilnius. Era una cadena que denunciava el pacte Ribbentrop-Molotov, que era el pacte a partir del qual Estònia s'havia convertit en un país dependent, en un país no lliure, depenent en aquest cas de la Unió Soviètica. Al matí d'aquell dia, la bandera que onejava a la torre de Pig Hermann era la bandera de l'Estònia soviètica, una bandera roja, no la bandera que tots coneguem de la URSS, sinó la bandera, diguem, autonòmica de l'Estònia soviètica. Ningú sabia què anava a passar aquell dia. La veritat és que va ser una gran sorpresa que allò fora del nivell que arribara a tindre el nivell que va tindre. Però el fet important és que es va fer la cadena i a la nit, per primera vegada, el govern soviètic encara d'Estònia, impressionat per la força de la gent, va decidir hissar-hi la bandera negra, blava i blanca, la bandera de l'Estònia independent. I aquella nit moltíssims estonians van tornar a pujar a la Ciutadella, a la part de dalt, per veure per primera vegada en els seus ulls la bandera del seu país. El govern d'Estònia es va pensar que així el que faria seria calmar la situació, vist l'impacte enorme de la mobilització que acabaven de viure. Però no es van adonar que el que acabaven de fer era reconèixer la força del poble. Això, molts anys després, ens va passar a nosaltres també. L'any passat vam votar amb els peus. Vam eixir, vam omplir els carrers de Barcelona i amb els peus
li van dir al món que s'havia acabat, que ja n'hi havia prou, que ja estaven tips i que a partir d'ara anàvem a canviar de ritme i anàvem a fer una altra cosa, ens anàvem a convertir en un estat independent. Igual que va passar a Estònia, això va tindre impacte polític. Van canviar coses, van canviar moltes coses. La veritat és que mirar ara els 12 mesos que han passat provoca un cert vertigen. Fa 12 mesos estàvem parlant del pacte fiscal, de que havien de negociar amb Madrid i de coses d'aquest estil. Coses que avui ja semblen absolutament, en fi, com si estiguérem parlant-nos la iaia de fa 50 anys, d'acord? En 12 mesos només. Ara ho hem de rematar. Això té que passar al 2014. La independència s'ha citat amb nosaltres a l'any 2014 i l'hem de fer. I per a fer-la, una cita importantíssima, clau, fonamental, és la via catalana. L'any passat vam votar amb els peus i enguany anem a votar amb les mans. I anem a donar una imatge d'unitat, de que som i sempre serem un sol poble. Un poble unit, capaç de fer coses tan difícils de fer com posar 400, 500.000, 600.000, vés a saber quanta gent serem, persones, cada una amb el seu gomet en el seu lloc de la carretera, perquè és allà on toca que estiguem, perquè és allà, siga al centre de Barcelona, siga a les Terres de l'Ebre, siga a l'Empordà, siga on siga, és allà on el país ens necessita. I això ho anem a fer perquè volem que siga el gest definitiu, perquè els nostres polítics entenguen que s'ha acabat, que ja no n'hi ha excuses, que ja no volem res més, que volem votar el 2014, que volem ser capaços de convèncer els nostres ciutadans de que la independència és la millor via possible per a seguir vivint i que anem a intentar guanyar el referèndum i anem a intentar, per tant, que es proclame la nostra república. Per això cal que el dia 11 tot estigui ple. No només una mà amb una altra mà, sinó fileres de mans. No ens conformem amb una sola filera. Volem moltes fileres, volem moltíssima gent i tots teniu un paper en això de convèncer els vostres veïns, els vostres amics, la vostra família, els vostres enemics, a qui vulgueu, tant m'hi fa, que isquen al carrer, que aquest carrer estigui ple i que igual que estigui ple aquest carrer, des del Pertús fins a Vinaròs, el país sencer estigui ple cridant per la independència. Gràcies a tots pel treball que feu, moltíssimes gràcies i molta força i visca la República Catalana.